Dijous, l'Audiència de Lleida ha confirmat una tercera condemna de 2 anys i mig de presó a Pablo Hasél per haver amenaçat el testimoni d'un judici per una presumpta agressió d'un guàrdia urbà a un menor, en què l'agent va quedar absolt. La sentència no és ferma i la defensa pot presentar-hi recurs. Si aquest es rebutgés, se sumaria les dues condemnes fermes per enaltiment del terrorisme que s'eleven a 2 anys i 9 mesos i també un altre any de presó per no haver pagat les multes imposades en diverses sentències. En total, Pablo Hasél podria passar fins a 6 anys i mig a la presó. En assabentar-se d'aquesta nova condemna, el raper ha emès un comunicat en el qual assegura que es tracta d'un muntatge policial i una operació d'estat. D'altra banda, aquest dijous, el jutjat d'instrucció número 1 de Lleida ha acordat llibertat provisional per als 7 detinguts durant la primera nit d'Aldarulls a la capital del Segrià. Tots ells s'han negat a declarar i hauran de comparèixer al jutjat quan siguin requerits. El 8è detingut dimarts era menor d'edat i va quedar dimecres en llibertat després de declarar al jutjat de menors. L'advocat dels detinguts denuncia que presenten lesions al cos i a la cara per cops de porra. El lletrat ha explicat que els joves estaven refugiats en un portal, que no van presentar resistència i que l'agressió policial va ser innecessària. Pel que fa als 14 detinguts a Lleida durant la segona nit d'Aldarulls, 4 dels quals són menors, està previst que passin a disposició judicial en les pròximes hores. Tots els detinguts estan acusats de desordres públics i algun d'ells també per atemptat als agents de l'autoritat. I atenció, perquè els danys en contenidors i voreres a la capital del Segrià durant les nits d'Aldarulls ja superen els 120.000 euros. La nit d'aquest dijous a Lleida està tranquil·la, tot i que les protestes per rebutjar l'empresonament del Pablo Hasél s'han repetit a d'altres ciutats com ara Barcelona i València. És tot, gràcies per la vostra atenció. Més notícies i més veus aquí, a La Veu de Lleida. Fins aviat.